quan... Jo volia dedicar-me a això des dels 10 anys. I els primers referents que tens, les primeres pel·lícules que veus són pel·lícules d'acció, pel·lícules de bons, dolents, pel·lícules de lluites i el que vols, direccionalment tu el que vols fer és això. I llavors quan surt aquesta oportunitat, per mi és una pel·lícula, és com un joc, és allò que tu dius, disfressa, et dona una espasa, una ballesta, cavalls, és com jugar però amb mitjans. En comptes d'anar amb el pal de l'escombra i una espasa de plàstic, anaves amb un cavall de veritat i una espasa de veritat al tanto, no? I setmanes abans vam estar treballant, vam fer coreografies de lluita d'armes i tot això és molt lúdic, és molt lúdic. Després el rodatge és dur, perquè és dur, perquè és una pel·lícula molt física i les tomes repeteixen molt i és dur. Però després, veient el resultat, val la pena. Jo li estava comentant amb en Dani de dir, hòstia, què passa? Què li passa a Daniel Benmayor? A l'etapa de quan era creatiu publicitari que es dedicava a la realització dels spots, què passa? Que el tenien castigat allà dintre d'un estudi i no sortia perquè paintball és un tio correguent per la càmera pel bosc i aquí són espais oberts i tot, no? O sigui, com és Dani Benmayor al mig del bosc amb tots vosaltres? No, està penjat, Dani Benmayor que no sé si està penjat. No, la veritat és que jo crec que per un actor el millor, perquè tu et deixes a les mans del director, tu composes el teu personatge, però després és el director qui decideix el que es fa, el que no fa, d'aquí 40 anys, el que decideix si allò està bé o està malament. I llavors, veure la seguretat que té, o sigui, ho té tot clar i que no deixa passar una, o sigui, si ell no ho veu clar, es torna a fer. Això a tu et dona una seguretat, i realment seguretat i tranquil·litat, perquè saps que si no està bé, allò no tirarà endavant. I el rodatge està molt tranquil. Mira que ja et dic, va ser un rodatge dur, un rodatge apretat en el temps, perquè teníem 7 setmanes que es pensava que vaig ser 8, però hi havia molta feina fent aquestes 7 setmanes i llavors havíem d'anar a preu fet. I això, el fet que ho tingui molt clar, que sàpiga clarament on és la posició de la càmera, el que ha de passar davant i com ha de passar, i si està bé o no està malament, això facilita molt la feina i a més et dona seguretat i fa que encara ho gaudeixis més.